Comptem amb un gran equip de 34 voluntaris, en ells hi ha professionals de la medicina, de la infermeria, socorristes, tècnics en transport sanitari, coordinadors, caps d'instal·lació, caps d'equip. És el primer cop que vinc a fer la Matagalls Montserrat i res, porto des de primers d'any caminant i una miqueta és un repte, no he caminat mai de nit. És el tercer any que faig la Matagalls, tinc moltes ganes d'acabar-la, aquest any la penso fer corrent, sempre he fet caminant. La meva motivació és cada dia entrenar pel matí, per la tarda, per la nit, per tal de venir aquí i millorar una mica més la marca de l'any passat i sentir aquesta unió col·lectiva d'esports que hi ha aquí. Actualment tenim 8 vehicles tot terrenys, unitats de suport vital avançat, unitats de suport vital bàsic, intermig, i aquest any hem incorporat un nou vehicle, un vehicle d'intervenció ràpida, que és un quad. Anem bé. Encara queda, per això. Comptem amb un equip multidisciplinari molt transversal de 34 voluntaris que la veritat estan fent un gran treball, moltes hores de servei. Formen part de 10 assemblees locals de la Creu Roja a la demarcació de Barcelona i això ens denota que hi ha una alta implicació per part del territori en cobrir operatius preventius especials. Això vol dir també que d'aquesta manera arribem més a les persones i ens permet que els voluntaris gaudeixin del servei d'una manera molt més maca. Estem aquí al FECOP i el que intentem és coordinar tots els vehicles amb els treballs que estem fent en tota la ruta de la Matagalls Montserrat per tal d'aconseguir la màxima cobertura possible i la màxima assistència sanitària. Hola de nou, he aconseguit baixar 3/4 d'hora de la temps que volíem fer, tot i que m'he perdut una hora donant voltes, les marques no eren massa bones, però vaja, he aconseguit baixar la marca que tenia i estic content. La pujada final tremenda, els avituaments fantàstics, la Creu Roja per tot arreu, fins i tot he vist un quad de la Creu Roja per mig de la muntanya, que suposo que anava a buscar algú que s'havia lesionat. Tot fantàstic. I espero repetir l'any que ve. Moltes gràcies.